bussejar en l'àmbit de la llum fins al centre de l'abisme per il·luminar les hores perdudes amb la torxa de la paraula i transformar en paradís aquàtic la fosca, desolada. Quan hi ha clareja i navegues per l'oceà profund de la vida, descobreixes sota la nau, a la deriva, restes de naufragis, il·lusions mortes i dies perduts. Aleshores, vires la nau i regresses a la cala oculta del silenci, on tots els vents cessen i el moviment s'esgota en la calma d'un repòs estricte. Llavors, et capbusses dins la transparència oceànica i cerques el blau perfecte per mesurar el pes de l'aigua. Jo no faig sonets, bona nit, però aquest el vaig perpetrar el 1999, que és un sonet, ho diu el mateix poema, però com que alhora també és un acròstic amb el nom de la persona al qual el vaig dedicar, que és Xavier Miralles, doncs ho comenta per aquesta raó. Xauxall de llums, alts cims de Mariola, acròstic solar per l'ample guaret, vola un puput, el blat fa bon esplet i el poema és del foc la guardiola. Entre taxars i alfals corre la daina, remunta un temps joiós a les espatlles. Mira el castell, el Serpis és un atles i inventa tours l'estiu a Cocentaina. Rels de l'idioma, carena blanca, arma el record batalles de fragàncies. Lliures vam ser, xiquets de branca en branca. La pàtria inexpugnable de la infància en el sonet s'escriu, perviu i es tanca. Salta d'un bot el buit de la distància. De Begoña Pozo, hivern de 1999. L'hivern de 1999 fou fred, com tots, però un xic més cruel. Tant se val. Les truites de faves i el pa torrat són el perfum introbable del teu carrer de sempre, el carrer Cadis. I la botiga del senyor Antoni i les ensaïmades amb xocolata del forn de Sant Valero i les coques de Sant Blai i el pernil dolç de la carnisseria del carrer Sevilla o els gelats d'Ibi de la cantonada. Tot ha desaparegut. Tant se val. Tant se val ara que les preguntes tenen resposta. Què et veuré fer la comunió? Impossible. Què et veuré acabar el batxillerat? I la universitat? I a poc el mil·lenni xuclant la sang. Tant se val. I què et paguen per llegir poesia? Incomprensible. Com els mòbils o internet. Tant se val. Si bé t'ho mires no res té sentit, perquè el temps s'aturà a Russafa, un hivern remot de 1999. Un hivern cruel i fred, com tots. Tant se val. I ara de Lluís Roda, ocells atrapats pel fang. Ocells atrapats pel fang, aïllats. Incessantment aletejant fins sucumbir. Innocents presoners
d'un vol aterrat que ja no s'enlaira. Som la mirada de l'infant que hem oblidat, però és a dins, amb bales de tarquim i de petroli que embrutem. Immaculada blancor d'una pell de plomes, carregades de ploma. Ales delicades, trencades. Tot oblidant que som àngels caiguts, extraviats. Ales potents en la nostra negació, negades. Ales atrofiades, ignorades. Per remuntar un vol de voluntats. Un estol d'amor junts, batent i combatent el cel de la ciutat. L'urbs celestial que correspondria ser aquest planeta. Però som testimonis del dimoni. Tots hem esdevingut advocats del diable. Som gent sense ulls, perduda la mirada. Àngels caiguts, que hem oblidat qui som i ara no ho recordem. Remuntem. Ajudem-nos. Bé, el poema que vos llegiré ara es diu For Sale i és el poema que finalment li ha donat títol a l'antologia. Es tracta d'un poema molt breu que va sorgir a partir de les impressions d'una vesprada de novembre tornant de la Marina. Com que anava de copilot, vaig estar tot el viatge mirant per la finestreta i recorde que van haver-hi dues imatges molt seguides que em van colpir. Primer va ser un riurau que, tot i estar abandonat, evocava aquella esplendor passada del món de la pansa a la Marina. El riurau en qüestió tenia penjat el cartell ja tan familiar a casa nostra de For Sale.
De l'altra banda es veia una serralada tapeïda d'urbanitzacions i a mi eixa visió de la muntanya tota plena de casetes iguals em va semblar un cementeri. Així que va ser a partir d'aquesta doble visió contradictòria que vaig escriure la primera versió del poema. I poc temps després, en assabentar-me que les arcades dels riuraus s'anomenen ulls, vaig fer una d'aquelles metàfores que tant ens agrada fer als poetes. I finalment el poema va quedar així. For sale. De la terra hem arrencat la vinya. Del riu rau els ulls de dolç recer. Sobre els enderrocs hem bastit nínxols blancs. Amb piscines. Bé, de Consol Martínez Bella llegirem l'espai. L'espai, trencat pel vol de les libèl·lules, pel moviment ràpid i perfecte dels seus caps, els ulls perduts enmig del buit que deixen, erm, inert, il·limitat, les grues menjavides, senyals de desesperança, estaques clavades, allà on la terra esdevindrà ferida oberta. De res no serveix pintar l'asfalt de verd ni plantar arbres tropicals per endolcir la mort. Monuments funeraris als grills i a les alzines. Pentagrames de filferros enlairats on ara nien els ocells. Només s'escolta el zum-zum dels cables d'alta tensió que consumim com monstres devoradors de temps i de silencis.